Benvinguts i benvingudes a la pel·li dels diumenges. Aquesta setmana venim amb una sèrie bastant recent, una sèrie que va incendiar xarxes en molts aspectes. Ara en breu sabreu quina és, però abans d'entrar en matèria recordeu que aquest és un programa on no parlarem de per què l'esmorzar és l'àpat més important del dia, sinó que aquí ens mirarem la pel·li que ens doni la gana i en parlarem. No et servia per fer un podcast millor que el nostre, però si et quedes sense conversa amb la teva cita de Tinder o tens insomni i et va bé sentir a dues persones xerrar per adormir-te, potser et podrem ajudar. Abans de començar amb la pel·li que toca avui, us presento l'equip. A la meva esquerra, com sempre, tenim el nostre no expert en premses hidràuliques, el senyor Max. Aquí ve la pregunta de cada setmana. La pel·li d'aquesta setmana, sèrie, bé o malament? Malament. Moltíssimes gràcies per aquesta gran aportació. Avui, com sempre, no tenim cap convidat especial. Jo sóc en Pol. M'he deixat de presentar el nostre no tècnic de so, que tampoc en tenim. Jo sóc en Pol i aquesta veu que sentiu hauria de ser la meva, perquè si no voldrà dir que m'han usurpat la identitat. Dit això, Max, quina pel·li hem vist aquesta setmana? Sèrie? Te guste o no, ahora eres una superheroïna. Aquest fragment que acabo de llegir pertany a la sèrie de She-Hulk, dirigida per moltíssima gent, són unes com 13 persones, i va ser estrenada l'any 2022. I abans de començar a parlar de la pel·lícula, vull deixar una dada random, com sempre, i és que quan la Jen Walters està fent un perfil de el que seria com Tinder, doncs es pot trobar un codi QR en el seu perfil que si l'escaneges et porta a un còmic de Avengers West Coast del 1989. Molt bé, doncs ara sí, comencem amb des de fa 8 programes la ja tradicional secció, i com que és tradicional no cal explicar-la, així que endavant amb la capçalera. La sinopsi. Jennifer Walters es una abogada soltera, algo tímida pero muy profesional. Su vida parece la típica de una chica en la treintena, excepto si se enfada. Si Jennifer se altera, se convierte en She-Hulk, una superheroína de 2 metros, de color verde y con fuerza sobrehumana. Tan solo su primo Bruce Banner, alias Hulk, entiende su experiencia y le ayudará con sus transformaciones. Deficient, però molt deficient per moltes coses aquesta sinopsis. A veure, per què? O sigui, a veure, jo crec que... Vale, la sèrie la espera, defineix. anem per parts. Jennifer Walters es abogada, soltera y algo tímida, pero muy profesional. Fins aquí, molt bé. Sí. Su vida parece la típica de una chica en la treintena. Molt bé. Excepto si s'enfada. Una merda. Precisament She-Hulk es caracteritza perquè... No es transforma quan s'enfada. Exacte, no es transforma quan s'enfada. Diu, si Jennifer s'altera, se convierte en She-Hulk. Mentida un altre cop. De fet, es pot transformar convertir com a vulgui, voluntat, no? Des del minut 0. Sí. Una superheroína de 2 metros de color verde y con una fuerza sobrehumana, o tan solo su primo Bruce, alias Hulk, entiende su experiencia y le ayudará con las transformaciones. Mentida un altre cop. O sigui, precisament el Hulk la intenta ajudar, però veu que és diferent. I diu que no pot, que no... I aspira en el segon capítol, sí. I no torna a sortir, no l'ajuda amb res de sus transformacions i res, simplement experimenta una mica amb... És a dir, la intenta ajudar en aquest sentit, però com que són diferents, és a dir, el Hulk sí que només es transformava quan s'enfadava, bla, perdia el control, però precisament la Jen Walters no li passa això. Per tant, per mi, molt deficient la sinopsis. Molt. Sí, una mica, la veritat. Vale, va. A veure, melons a obrir. Hi ha un meló que obriré ara i farem un petit viatge en el futur. Vale. Si ens escolteu el dia 26 de desembre, entendreu aquest viatge en el futur. Vale. Emil Blonsky. Sí. Ve d'un altre univers o no? O és una variante que és exactament igual? Perquè Bruce Banner, que va lluitar contra Emil Blonsky, no era el mateix actor. No, és el mateix. Han maquillat el canvi d'actor com si no hagués passat res, en plan si no lo veu no està. Sí, com van fer amb el Màquina de Guerra, jo crec. Vale, ok, ja està. Jo crec que sí. Perquè recordem que Emil Blonsky sortia a la pel·li de Hulk, la de l'any 2008, crec que era, sí. I l'actor que feia Bruce Banner abans era... Un altre, no sé. Un que va sortir una pel·lícula, no? Sí, va fer només una pel·lícula. O dos, no me'n recordo. Actor, pel·lícula, Hulk. A veure... Pues aquest, l'Eric Bana. No és aquest. Aquest és una altra més antiga, jo diria. Collons, com se deia?
No, 2003 no, 2008. Aquest, l'Edward Norton. Edward Norton. Edward Hòstia, Norton, aquest va fer exacte. Hulk. Mira, però sí, a l'Abominació és ell, eh? Clar, per això ho deia, que aquest actor sí que el van mantenir, però l'altre no. Però llavors sí, la bona és aquesta, no? Clar, La bona pel·li? Aquesta és la pel·li de Hulk. Sí, la bona. Per tant, Sí. l'actor el mantenen. Mantenen el d'Abominació, però no el de Hulk. Ah, Clar, Vale, mantenen un sí, però l'altre no. No, Era l'altre aquest no. el concepte que a mi em ballava. no, perquè es pensa que el pròxim lloc on va sortir el Hulk ja era el... Ja era Mark Ruffalo, Això, sí. Mark Ruffalo. Vale, coses que... Per què has dit malament? Perquè és una merda de sèrie. Jo realment, a mi em va decebre Sí, és molt. una sèrie que... Ja ho vaig parlar, ja ho vaig dir. És una sèrie que no sé per què tenen una ofuscació amb el sexe d'aquesta dona, amb que ha de buscar parella i amb que... O sigui, l'únic que apareix són escenes de sexe i escenes d'aquesta buscant parella i desesperada per l'amor. Que pesada, però no m'importa a mi això. Estem d'acord, o sigui, han volgut fer una espècie de comèdia, perquè a més la plantejaven com una pseudo... trencant la quarta paret i tal, sí, però sobretot com una pseudo sitcom, en plan, com si fos una sitcom, una sèrie de comèdia, Sí. però que... Vull dir, jo No fa gràcia. Jo no reia en cap No, moment. jo no vaig riure en cap moment. Aleshores es quedava com en un limbo a nivell de gènere, perquè deies, vale, el tema de que fos una Hulka quedava com molt secundari, en plan... Però podria haver estat més guapo, o sigui, tenen la Hulka, però jo què sé, pots fotre una història més guapa, no sé, algo que sigui més interessant, que presenti algun nou villano o alguna cosa així. Ens han posat un munt de penya amb poders que per culpa d'aquest rotllo com amb humor han quedat en el olvido, vull dir, tots els que estaven a la casa aquella de l'Emil Blonsky, Sí. a l'espadatxín aquell... Semblaven tontos, tio, semblaven Semblaven tots que els hi faltés una patada pel quilo. La tia aquella que lluita contra She-Hulk, Sí. sembla que sigui tonta quan parla, tio. I collons, que teòricament és una mutante. Que sí, En plan, que és... I crec que a ningú li ha sorprès, ningú ha dit, buah, hi ha mutantes a l'UCM, vull dir, Sí, jo em vaig quedar en plan, bueno, molt bé, Sí, és una perquè t'ho van maquillar tot com amb aquest to pseudocomèdia ultra mal fet, que coses que podrien haver estat molt guapes. Comença per Daredevil, presenta Daredevil i l'únic que està allà és per fer l'amor al matí aquesta i marxar. Correcte. Quina gràcia té? Disculpeu, estava bevent cafè. Sí, Han totalment. rebaixat el personatge a això. O sigui, sí, t'apareix Daredevil. I jo vaig dir, buah, que guapo, Daredevil. No fa res, no fa res. Lluita 2 segons i ja està, i s'ha acabat. Una merda. Totalment. De fet, jo ho vaig dir quan la vaig veure, m'hagués agradat com molt més... Saps el tio que li fa el traje i tota aquella història? Que en una de les escenes postcrèdits es veu el casc de Daredevil. Sí. Hagués preferit només que em deixessin el casc. Sí, exacte, que no En plan, posessin el personatge. com per dir-me, ei, Daredevil sí. està en aquest univers, Exacte. està en aquest UCM, bla, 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 que ja ho sabíem per Tom Holland, però que tornarà com a Daredevil, que no al paper... perquè, tio, Daredevil és un personatge que mola un huevo, i per culpa d'aquesta sèrie Sí, s'ha convertit és en una com merda. que me l'han... Vull dir, no sé, Sí, no, s'ha rebaixat molt el nivell del personatge. moltíssim. El Blonsky, també, sembla tonto, l'altre. Sí, joder, nano, amb una arena amb quinta Sí. putes. Que sembla que vagi fumat tot el rato. Completament. I- No sé, a mi No sé. em va decebre molt a nivell argumental. Després, un altre tema, el Deus Ex Machina al final, sí, la manera d'acabar-la... A mi em va semblar molt rara, vull dir, i no sé, que vale que és diferent, però que no té, no sé, quin sentit té, quina gràcia té. No vaig trobar ni sentit ni gràcia. Això ho parlava l'altre dia amb el Jonàs, quan... Bueno, a veure, diverses coses. Al final representa que ella, en tota la sèrie, trenca la quarta paret i parla amb l'espectador, ¿vale? Sí. Com que ella és plenament conscient de que això és una sèrie. En l'últim capítol surt de la seva sèrie, apareix com en la interfaz d'usuari de Disney Plus i es fica en un altre d'esto i va parlar com amb els guionistes de la seva pròpia sèrie, després va parlar amb Kevin Feige, que resulta que és un robot, bla, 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 per arreglar el seu final, perquè el final de la seva pròpia sèrie a ella no li agrada. Aleshores, puc entendre en què està inspirat, perquè es veu que She-Hulk en els còmics
era molt recurrent que ella com estripés la pàgina del còmic i parlés amb l'escriptor i el dibuixant del seu propi còmic. Sí, vale? això ho he Aleshores, sentit. puc entendre aquest guinyito als còmics. Però si planteges que això es pot fer, és a dir, que això de sortir de del teu contingut ho pots fer i pots parlar amb qui sigui per canviar-ho, de cop i volta tot l'UCM perd sentit. Sí. És a dir, per què Iron Man l'ha palmat? Per què Natasha l'ha palmat? Vull dir, No, sí. que hagués sortit algú i hagués dit tu, Kevin, no m'agrada aquest final. Sí. Jo vull que Tony Stark estigui viu. O sigui, de cop i volta és com que... És el que jo he dit sempre, el guapo d'una pel·li de superherois és que tens una persona normal que de cop i volta té X don, ja sigui natural, ja sigui tecnològic, qualsevol upgrade, i apareix un altre individu que d'una manera o altra li pot fer front, ja sigui perquè és més fort, perquè té no sé què, perquè té una tecnologia millor, perquè és més... pel que sigui. I tota la història va de com aquesta persona, amb un cert privilegi, ha de fer un sobreesforç per vèncer aquesta rivalitat. Però aquesta xavala no. Tota l'estona nega que vulgui ser una superheroïna. Quan es troba en problemes... és que ho canvia perquè li surt els huevos. O sigui, el nivell d'esforç d'aquesta tia és nul. I a mi em va decebre, rotllo. Que a la sèrie no m'ha passat res, vull dir, la sèrie t'explica la vida és molt aquesta tia, per darrere una trama que per la puta cara li roba els poders per la puta cara, perquè totalment injustificat, vull dir, no hi ha cap motivació de, jo què sé, lo típic és com des de petits o alguna cosa així, saps? Sí, totalment. Per la puta cara diu, mira, o sigui, no, ho podrien haver fet amb el Hulk, lo de robar-li els poders, però clar. no. Però amb la tia aquesta, per la puta cara, el tio, en aquella casa, amb 20 tios, decideix fotre's allò i convertir-se... O sigui, un don nadie de merda, Sí, un que no don coneix nadie, ningú, de manera exacte. injustificada. Aquesta manera injustificada, no ha justificat ningú això d'alguna manera en el... O sigui, no hi ha cap tipus de motivació ni res. La motivació és que ell considera que podria fer millor de She-Hulk que una dona. Això no... En plan, el tema aquest dels incels i tot això. Això em sembla una merda de justificació. Sí, Una pel·lícula, a mi també. en unes trames, o sigui, en el nivell que deixa les pel·lis i la sèrie és Marvel, vull dir, Sí, admires Loki o admires Wanda, per exemple, les justificacions que té l'Àgata per fer les coses aquestes són 30 vegades millors que aquesta merda. I és això el que dius, que un cop es troba amb aquest problema, no sé què, diu, espera, no. Ara ho paro, me'n vaig aquí amb el Feige i canvio tota la trama sencera. Clar, o sigui... Per la puta cara, saps? O sigui, a mi em sembla una sèrie que partia de zero i ha acabat a zero. Exacte, completament buida de contingut. Exacte. I després hi ha gent que, bueno, havia estat mirant per internet quan es va acabar, degut al meu enfado, bueno, per Twitter, és a dir, molta gent enfadada, com sempre, en qualsevol tema que busqui de Twitter, molta gent enfadada. Què anava a dir? Un moment. Ah, sí. Que tothom... Hi havia gent que ho defenia i deia que era per fer una premissa o per fer un guinyito al tema de Hulk Civil War o la pel·li aquesta com que sortiran més Hulks i tal. No, sí, ja sé quina dius. Que per això al final et presenten el fill de Hulk. Shakar, no? Sí, Scar. Scar, no? Sí. Shakar és un viu. Sakar. Shakar és un viu. Sí, que i Scar és un ella. Thor Ragnarok, Sakar. Sí. Pues sincerament, hagués preferit una sèrie que es diu Sakar, que es digués Sakar, Preferiria, exacte. i que m'expliquessin com collons Hulk ha tingut un fill, qui és Exacte. la mare, què ha passat. Suposo que ens ho explicaran a l'altre, no? Però no sé, a mi la sèrie em sembla una puta merda. I que és una sèrie per introduir al personatge. Ja està. Que a més per la puta cara, vull dir, estan allà Hola, menjant... os presento a mi hijo. Sí, i ve el Hulk per la puta cara de manera un altre cop injustificada, vull dir, què pintava allà? I els tempos famosos de les sèries, de que justament Hulk torna a la Terra d'estar en un altre planeta quan fan un dinar familiar, en el qual està Daredevil, a més. Exacte. Fot-li aquestes reus, vull dir... Sí, ara mi hijo, va. No, a més, un fill bastant mal fet. Sí, home, no, el CGI és bastant pèssim tota la sèrie. Sí. Però bueno... Però el de Hulk és el de sempre. Sí, el de Hulk és de sempre. El del Sakar se'l van currar zero, vull dir, es veu com borrós i tot. Sí, es veu borrós. Es veu borrós.
I ja et dic, si me l'haguessin introduït... O sigui, és que hagués preferit una sèrie per... On en el primer capítol m'expliquen que, jo què sé, tio, que la Jennifer Walters s'ha infectat amb la sang del Bruce i té poders, i paral·lelament m'anessin ensenyant què està fent el Bruce a Sakar, saps? O sigui, com les dues trames alhora, però completament buida de contingut, completament. Sí, és buida de contingut, és això, no aporta absolutament res. I que això, el que deia abans que parlàvem amb el Jonàs, que això sí em sembla relativament interessant, que el fill sigui Hulk, no humà, perquè te'n recordes que a l'Era d'Ultron Bruce Banner diu que ell no pot tenir fills. Clar, no pot tenir fills Bruce Banner, però Hulk sí. Sí. Clar, això sí que em va semblar relativament interessant. Arriben a cagar-la amb això ja. Clar, home, això ja seria... I que en principi, bueno, s'ha confirmat ja qui serà Hulk Rojo. Aquí, el Serà Ross. Harrison Ford, o sigui, l'actor. No sé? Sí. Potser que home ja no pot més, no Pues sabia. doncs estan rodant Indiana Jones 5. Però si té 80 T'ho anys. juro, ho vaig llegir l'altre dia. Mira, a veure... Perquè quants anys té? Molts. Però té 80, jo crec que 80 i picos. Harrison Ford. 80 anys. 80 anys té. Mira, Indiana Jones 5. Sí, no? És la 5, sí. Indiana Jones 5. Hòstia, m'agradaria veure... Un dia farem un capítol sobre Indiana Jones. Sí, era aquesta la foto que vaig veure, com en un barco. Collons. Aquest home no Mira, pot més. imàgenes... Perquè no pot més aquest home ja. Collons, sí, en la 4 ja estava bastant vell i feia molta gràcia veure-ho córrer. Era molt graciós. Sí, quan el van retirar ja a Star Wars, a la penúltima, que per això el van matar, perquè el tio ja no... Vull dir... A veure... Mira. Ah, sí, ja està confirmada. Que sí, està confirmadíssima. No, mira, aquest actor m'agrada molt, aquest. El que farà de dolent. Segur que fa de nazi. Tots els dolents de totes les pel·lis d'Indiana Jones són nazis, mengen una, crec. Bueno, ja està bé. Ah, no, però això és... Això és... A veure, si és un trailer... Sí, això no ha sortit mai. George Lucas. Això sí. Això també. Això és de les pel·lis anteriors. Que guapo que era de jove Harrison Ford. No he vist cap pel·li jo d'Indiana Jones. No? No. Hòstia, doncs pues mira-les, tio, estan molt guais, la veritat. Quan era petit eren les meves pel·lis preferides. Les he vist totes no sé quantes vegades. De fet, hi ha una pel·li que és bastant entre cometes criticada perquè el guió està buit també. O sigui, crec que és l'Arca Perdida, que és la primera. És graciós perquè si tu penses fredament amb el que passa a la peli, tu pots fer-li un suprimir a Indiana Jones i tots els fets acabarien exactament de la mateixa manera. No? Perquè representa que troben l'Arca Perdida, bla, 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 perquè els nazis la volen, Indiana Jones intenta que els nazis no la trobin, bla, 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 i resulta que l'Arca Perdida, si la obres, mata a la persona que l'ha obert. Aleshores està en una illa, Indiana Jones està amagat, no sé què, intenten robar-la, els nazis aconsegueixen obrir l'Arca Perdida i moren tots. Per tant, els nazis no tenen l'Arca Perdida. Per tant, si Indiana Jones no hagués intervingut a la pel·li... Tampoc la tindrien. Inclús potser l'haguessin obert davant de Hitler i s'hagués acabat abans el nazisme. Bueno, això. Recordem que és una sèrie que venim con una mano en cada huevo. Aleshores, anem a buscar datos curiosos sèrie She-Hulk. A veure què trobem i els anem comentant. ¿Por qué She-Hulk es una de las mejores series de Marvel? Hòstia, Vaya problema. bueno. Vaya, on s'ha fotut aquest? Potser han vist una altra sèrie. Què diu? En la colección de películas y series de Marvel siguen decidiendo hacer disfrutar o discutir a sus fans. Un moment, Disculpeu. La abogada, la picapleitos, experto en el control de la ira y el metalenguaje. La personaje empezó con mal pie para este nefasto sector de las redes sociales, bla, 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 bla. Por suerte para todos. Pido que em doni datos. Aquí. Abogados abogando. She-Hulk es abogado, una comedia de abogados.
aunque sus tramas legales podrían haber sido más explotadas. Ah, la tia aquella esgardiana. O sigui, un altre personatge em sembla de relleno màxim. La tia aquella esgardiana que es pot com convertir en tothom. Ah, sí. Un altre personatge Sí, que... per la puta cara. Què merdes m'aporta? Sí. L'únic que... És que... La que es transforma. Hola, sí. nano. Que estafen el tio aquell, Sí. fent-se passar per no sé quina famosa. O les escenes postcrèdits, tio. L'escena que és postcrèdits aquella ballant twerk amb la tia aquella. Ah, sí. Què merdes m'està portant? O sigui, Les- només hi ha les- una escena postcrèdits que valia la pena. La del cas de bueno, darrere. la van fastidiar. Exacte. Perquè em poses aquesta escena postcrèdits al final de tot o alguna cosa així i encara té més gràcia, però és que me la van posar al mig de sèrie i a més, 2 dies després et foten Daredevil de merda. Que el... Això també, això m'havia queixat amb el Jay. Quan es va estrenar She-Hulk, es va dir que tots els capítols tindrien escena postcrèdits. N'hi ha 3 que no en tenen. Però jo crec, perquè ja no sabien què fer, jo crec que els hi feia vergonya seguir posant A mi em sembla... És que no... contingut completament buit. La Tot comèdia agafa un lloc. bufonesca. Y la charladura ha estado presente desde el inicio de una producción que, además de ser una de las mejores series de superhéroes, parte de un tebeo deliciosamente irónico, algo que no parece haber sentado bien a aquellos que ya por desconocimiento u odio impuesto de sus campeones morales siguen despreciando todo aquello que los haga sonreír. Aquesta persona es O posiciona... sigui, algú qui ha escrit aquest article anava completament beguda. No, és simplement que vol justificar... És que no té cap... Però és que no és una És que comèdia. jo estic O sigui, intentant, és que jo estic intentant saber on diu, on justifica... Jo vull que saber el lloc on em digui, on em diu que la sèrie és bona, per què la sèrie és bona. Jo vull saber on m'ho diu. Vull saber per què diu que la sèrie és bona. ja aquest s'ha acabat home. l'article. A veure, per aquí... ¿Te gusta She-Hulk? Meh. A veure? No m'ho puc creure. Aquí dalt no ho posa? està aquí. No, jo no ho entenc. Que lejos pueden gustarte menos, lo importante es no pertenecer a la esmegmática horada de los borregos en pijama que pretenden convencer al mundo de su condición de independientes pensados alfa y que se ve en el último capítulo de esta serie que están desesperados por opacar, son ridículamente sencillos de emular. Vale, o sigui... A aquesta persona li agrada perquè no li agraden els superherois. O sigui, a aquesta persona li agrada aquesta sèrie perquè no li agraden els superherois. Pues, senyora o senyor, crec que s'ha equivocat de sèrie. Clar, o sigui... Vull dir, és que... No, o sigui, aquesta sèrie, si està feta per les persones a qui li agrada el món de Marvel, no, la sèrie no hauria d'haver sigut així. Vull dir, la sèrie... No, és que no hi trobo cap sentit que sigui així. Vull dir, veuràs, lo importante es no pertenecer a la esmegmática horada de borregos Horda de borregos Horda... No, t'està dient No? que aquesta sèrie aquí no vol formar part d'un concepte com machi de, saps? En plan, Bueno, un alfa, un smegma és un machi, saps? Els tios de la casa del Blonsky... Sí. Però, Sí, però que no sé. però és que no és aquest el concepte, o sigui... Jo si vull una pel·li de Marvel és perquè vull que m'expliqui coses de Marvel, no vull una... Estic com... Joder, tio, I WandaVision... mira que ho han fet milions de cops bé, el de posar una queixa a la societat Clar. en una pel·lícula i una trama perfectament bona. Mira, l'única cosa que sí que et compro que em va agradar és en el... quan es queixa a Kevin Feige que diu, sí, porque ya sé que van a salir un montón de gente enfadada en Twitter por el CGI, por no sé què, por no sé quantos. Això vaig pensar, hòstia, que guai, perquè aquesta sèrie segurament el guió està escrit des de fa un any com a mínim, i ja sabien perfectament de què es queixaria la gent. En plan, qui serien els ofendiditos amb la sèrie i amb què s'ofendrien. Això t'ho compro. Però, o sigui, jo del que em queixo és del contingut i l'argument, de com estigui feta
m'és una mica indiferent, però del contingut i de l'argument. No sé, és que jo trobo que s'han equivocat. Vull dir, podrien haver fet una queixa a la societat perfectament vàlida. És una de les mejores sèries de abogados y juicios. Pues Quants sí. abogados, o sigui, Quants quants juicios hi ha? veus? Un que dura I 20 minuts. I que acaba ella tirant una tia contra una paret. Exacte. Uau! Suits? Bueno, després hi ha el de l'Emil Blonsky, que bueno, que tampoc és massa res, perquè apareix el Wong Apareix el Wong, diu que va ser diu, ell. perdón, ya está. Sí, diu, yo lo saqué y él quiso volver voluntariamente y le diuen colarse en una propiedad del gobierno es un delito federal i fa adiós, Sí. obre un portal i s'apira. Uau. Quin judici, tu! El judici del segle. És que... No, trobo que s'ha equivocat, no sé. A mi no... Sí, no sé. O sigui, per exemple, tal que... No sé, per exemple, en Black Panther, sí que jo crec que per exemple, van treure la pel·li de Black Panther i la van treure amb un molt idoni per treure la pel·lícula de Black Panther. I jo crec que és una cosa que, no sé, jo crec que sí que enfoca positivament, no, a la societat. O sigui, realment, qui hagi escrit això no té coneixement. O sigui, és el primer contingut que... O sigui, sí, és el que t'estic dient. Pretendidamente divertida, insisteixo, no fa gràcia. No fa cap mena de gràcia. Un entretenimiento sincero a lo largo de 9 capítulos de media hora. És que a mi no em va fer gràcia cap de les bromes. Vull dir, si ens havíem de riure amb la tia fent twerk amb la seva amiga... Totalment. Però quina edat ens pensem que tenim? 3 anys? Perquè t'ho dic jo, en sèrio, el Loto no s'hagués rigut. No. Pues si el Loto s'hagués mirat en plan... Vale, però on està Iron Man, saps? Sí, no sé. A mi no, jo no trobo que faci cap mena de gràcia. El tio disfressat de granota. Te'n recordes? Sí, és veritat. És que a mi no em feia gràcia que fes gràcia. És que em feia gràcia que era totalment absurd el fet de posar aquella merda de personatge, perquè és una merda de personatge que no aporta res. O sigui, una persona disfressada de granota té un quartel general enorme amb no sé quants mercenarios per protegir un tio que fa de granota que és que no aporta res a la societat, no aporta res a la societat. Que a més, o sigui, fa de granota com podria fer de oruga, perquè Pues salta per una finestra i s'estampa contra el terra. Sí, el problema és que ni Capitán Amèrica tenia tan preparació, o sigui, tan almacén, tan no sé què. És el que vull dir, és que no ho entenc. Nos sumergimos en un cónclave de villanos que quieren dejar de serlo, toda la casa de Emil Blonsky. Nos enfrentamos a un grupúsculo de foreros de tercera, tots els tios aquells, y vemos el día a día de una destartalada protagonista que solo quiere tener algún ligue decente y estar tranquila en su sofá. Pues, o sigui, a veure, el que deia abans, vale? Com d'aquest pseudoesperit de superació que haurien de tenir els superherois en general. Entenc que el villano real d'aquesta sèrie És superar el seu, és ella el seu mateixa canvi, és superar el seu canvi o... i deixar com a part del seu conformisme i dir, vale, soc She-Hulk, crec que tinc una responsabilitat perquè puc fer coses que la resta de gent no pot fer, Sí. però m'ho desenvolupes molt malament. Hi ha hagut molts Sí, no. superherois que de primeres no han volgut fer de superherois. I com altres que l'han volgut fer des del principi. Però aquesta més se n'adona al principi, diu, va, no sé què, Me la suda. i ja passa a que aquest plantejament desapareix. I però jo que vull llegir una cosa que m'ha fet bastant, o sigui, vull dir, m'està posant al mateix nivell She-Hulk amb Rick i Morty. La millor sèrie d'animació que s'ha fet en la història me l'està posant al mateix nivell. Vull dir, vale que tenen el mateix... o sigui, la sèrie ha estat capitaneada per un dels com es diu, guionistes que ha fet alguns capítols de Rick i Morty, però és que no està al mateix nivell Ni de broma. de res. Ni de broma. És que d'humor de res. M'ha fet mal y tot sentir aquell comentari. Bueno, llegir aquell comentari. Nacida como una idea comercial de Stanley y John Buscema, que se le en fue John Bryan, quien dotó a Hulk de una personalidad única que no tardó en ganarse el fandom para convertirse en uno de los más divertidos icónicos del Però és panorama que jo crec que ens hem de marvelita. treure ja del cap. Jo crec que, o sigui, una cosa és el format còmic, que és una cosa que llegeixes tu, i que a més en aquella època hi havia milions de còmics que ja no seguien cap trama, perquè ni Marvel sabia quina trama estava seguint, tenia 30, Sí. que una cosa que és a l'UCM, una cosa que es fa al mil·límetre, una cosa que se la plantegen al mil·límetre perquè quedi tot a la perfecció i que no poden tirar enrere, vull dir, no poden reformar res. Jo crec que s'han de treure la idea de que
poden adaptar els còmics de manera tan literal en una sèrie. Bueno, però per això també no han obert cap meló gros. És a dir, és una sèrie on no han plantejat cap dolent de veritat. Vull dir, de totes les últimes sèries de Marvel que hem vist, hem vist a la tia aquella, la que contracta el Capitán Amèrica Fake. Sí, la Victoria, no sé què, no? Sí, no em recordo el nom. Que surt a Black Panther Forever. Sí? També? Uf. Sí. No han obert cap meló. O sigui, jo crec que ells en part eren conscients de que el contingut era molt buit i no s'han atrevit a fer que ara ja s'ha fet més buit encara, vull dir, és que... Clar, però imagina't que fan un pas en fals i fan un guinyito molt petit, jo què sé, per tirar-me a Kang, a la tia aquesta, i després diuen, buah, no, perquè allò va ser un desastre, no ho podem desfer, saps? Sí, però llavors és que no crec que Marvel... O sigui, llavors ja és que no veig que Marvel hagi de treure una sèrie així. Vull dir, és que no crec... Jo crec que... No, és que ningú li ha demanat i jo crec que no era necessària. Vull dir, si ja no volen afegir cap mena de contingut, no sé, curta-la una mica més la sèrie, que tingui ja més contingut per ell sol. Perquè és que ni el contingut que aporta en si sola és rellevant en si com a sèrie. Saps el que et vull dir? Sí, o sigui, sí. Ja que no aporta res en el UCM, que aporti alguna cosa en si com a sèrie. És que aquí ni en sèrie aporta res. Saps el que et vull dir? Vull dir, pots fer comèdies de superherois que estiguin bé? Mira Deadpool. Mira Deadpool, exacte. I Deadpool no aporta res, en la trama general no aporta res. I a més trenca la quarta paret, igual que She-Hulk. Però és que ho fa... Està ben fet. Deadpool 1 i Deadpool 2 es riu de tothom, no aporta res en els X-Men, no aporta absolutament res. Res, apareixen allà el Colosso i la tia aquella. Exacte. I hi ha un cameíto de l'Arcàngel i del Bèstia. Sí, també que apareixen allà dins de l'habitació. Sala i quan el veuen tanquen la porta. Sí. Apareixen allà, fan el seu cameo i Deadpool segueix amb la seva història. Exacte, pues la seva història i en si com a història té xitxa i és interessant. Exacte. Aquí no té ni xitxa ni és interessant. La pròpia sèrie en si ni aporta res en l'UCM. És el problema. I que una cosa que també la sustenta molt són tots els cameos que hi ha hagut. Exacte. Tens a Wong, tens a Daredevil, tens a Emil Blonsky, tens a Bruce Banner... Semblava Spider-Man, tio, un cameo cada minut. És que era impossible. És que a més, clar, foten aquests cameos i dius, vale, pues al igual sí que me l'he de prendre en sèrio, en plan que té importància. Però després mires el contingut i dius, pues que no t'aporta res. Llavors és que, com te la prens? ¿Sabes? Hulk es la única que dentro de su propia realidad se ha enfrentado al mismísimo creador y ojo, ha ganado. Ja, però és que perd tot el valor. Sí. O sigui, a veure un moment. Si tu planteges que en una pel·li els personatges tenen l'opció de sortir del seu pla cinematogràfic, entrar com en un pla real i queixar-se de... Tot perd sentit, o sigui... Sí, és que jo per mi no té... O sigui, a Deadpool, al trencar la quarta paret, jo crec que es fa bé, perquè ja durant la sèrie, en parts es fa bé, vull dir, trencar la quarta paret a vegades a mi em sembla un bon recurs i és divertit, en plan que de sobte et parlin a tu, no? Com per exemple passar més o menys a WandaVision, no? Quan a l'últim capítol fan com si fos Modern Family, no? Sí. Que és entretingut i mola, dius, hòstia, mira, una altra manera, vull dir, però al moment que ella trenca la quarta paret, però ja de manera en plan més increïble, que se'n va parlar amb el creador, vull dir, és que, i a mi què m'importa que se'n vas a parlar amb el creador? Vull dir, el creador és que no existeix, vull dir, és que és el que a mi em treu és una cosa que et treu de la trama, saps? Et cures un CM de la hòstia, no sé què, i ara una tia, bueno, pues se'n va a les oficines de Marvel, que què és Marvel? Dintre d'aquest univers, no és res, vull dir, no pot existir. Clar, no. És una que no té sentit, no ho entenc. Trobo innecessari. No ho entenc, no sé. La batalla final, no sé, podrien haver-se currat una batalla final més guapa, no sé. Però és que no hi ha batalla final. Apareixen, està la Hulk, a l'Abominació, el Bruce Banner i el Hulk... el Hulk Quasimodo, el tio que s'enxufa la sang. Sí. Estan aquells quatre, tots enfadats entre ells, i de cop i volta és quan ella surt... Sí, per això. En plan... També tot molt convenient, no? De sobte 4 espectaculars famosos en una casa de merda, que no sé com han anat... O sigui, han anat per allà... 3 els compro, perquè per X raons estaven allà, sí, la gent buscava l'Emil, l'Emil estava donant el meeting,
un dels del míting era el tio que sabia... Sí, això està bé, però... I l'aparició de Hulk sí que està forçadíssima. Però a nivell del, també en el dinar, vull dir... Sí. Al mateix nivell. I abans de que comenci a haver-hi una batalla final, en plan, vale, tio, aquesta tia ja com ha començat a prendre sentit de que ja penya està fent les coses malament i té la capacitat de poder-ho frenar, doncs no m'agrada fer-ho així. Vaig a sortir d'aquí, vaig a treure-li tot el valor a tot l'UCM sencer sí. i ho farem d'una altra manera. I que a més no em surt el nom. Ok. Què busques, un personatge? No, anava a dir una cosa sobre aquesta escena i se m'ha anat del cap. No sé què era. No sé. Estàs dient que treu valor en el... Sí, no sé què era. Bueno, i a part, després de que canvia el final, que apareix Daredevil caient del cel. Sí. Te'n recordes que cau literalment del cel? Sí. Perquè li demana, li diu, i qui era que ser Daredevil, saps? En plan, com... mig... Sí, com... Sí. No m'ha sentit. No sé, amb el bé que ho fa Marvel, de deixar finals oberts, tio, podies haver, jo què sé, deixes la tia que es posa a batallar amb no sé qui, no sé quantos, i deixes un final mig obert en plan, vale, ara ja la tia se n'ha donat que pot aportar... Ja sé què volia dir. Saps? Deixes un final obert en plan, vale, la tia se n'ha donat que aporta en el món com a superheroïna, pot fer les coses com ella les fa, per motiu que sigui, no? Perquè és dona i té menys visibilitat i sempre la tapen, que és com el que passa al principi, que la sexualitat tot el rato... Sí, i això em sembla bé, que plantegi aquest tema. Un superheroi de manera diferent i que no és el machismo de turno, però que no me l'espais amb tot això. Dius, la tia ara ja és conscient de que pot fer el que pot fer, que és com el dilema que tenia al principi. I ho deixes aquí. O que si no ho vol fer, està en el seu dret de no fer-ho. Exacte. Però justifica-m'ho. O no em facis servir que té poderes per lo que li convé i per lo que no, perquè aleshores em sembla ultra hipòcrita. És a dir, per tenir una feina sí, per fer de superheroïna no, per lligar sí, per fer una altra cosa no. És a dir, si no ho ets, no ho siguis. Però si ho ets... Han intentat fer aquí han intentat posar aquí una tipus de voice, en plan, la veritat del superhéroe, saps? Com realment es comportaria un superhéroe, que el faria servir d'una manera o d'una altra, però és que no... No m'encaixa aquí, gens. És el que et dic, si vols que... O sigui, jo és el que hagués acabat, és com ho hagués acabat. Que la tia se n'adoni què és el que vol fer o què és el que no vol fer. De les dues maneres, m'ho justifiques o guanyant la pelea o perdent la pelea, com sigui, saps? Jo què sé, si la perd, justifiques, hòstia, merda, han perdut, aquest tio l'està liant, necessito confrontar-lo. O la guanya i diu, passa el motiu que sigui, o l'ha d'ajudar no sé qui, i diu, vale, no vull fer això. Se m'acaba d'ocórrer un final que crec que m'hagués agradat molt més, sí, ben fet i tal, però quan estan els 4 Hulks allà, el Hulk xungo, l'Abominació, el Hulk i ella, que realment hi hagués una baralla entre els 4, ¿vale? L'Abominació contra el tio, contra el Hulk xungo, la Hulka contra el Hulk xungo, el Hulk contra l'Abominació, el Hulk se n'adona que l'Abominació està ajudant a la gent, els 3 contra el Hulk xungo, per qualsevol raó representa que el Hulk xungo és molt més fort que el d'altres 3 i aleshores ens presenten el fill del Hulk. En plan, doncs mira, aquest ens ajudarà. I entre els 4 acaben vencent el Hulk xungo. O sigui, crec que m'hagués agradat molt més això a nivell de presentació del fill, com més ben integrat. Un final on algú s'ha hagut d'esforçar una mica, només una mica. Que si vols que la visibilització que volies al principi, que se'l cargui la She-Hulk o alguna cosa així, saps? Clar, tio, en plan, que els altres quedin tots fora de joc i acabi sent ella només. Però una mica de puto esforç. És que és el que no m'agrada, que la tia no s'esforça gens. Ai... Aquesta que està a favor o en contra, aquesta? No, aquestes són dades ràndoms. La cantidad normal de ira, derecho sobrehumano... A ver, posarem un... En este vídeo os vamos a descubrir las curiosidades y los easter eggs que nos ha dejado este primer episodio de She-Hulk. En primer lugar, comenzamos con la ruptura de la cuarta pared, que tiene lugar
una vez que Jennifer ha terminado de ensayar su discurso. Es entonces cuando nos Ruptura de la habla cuarta pared, directamente a està nosotros, Vale, al això ja ho espectador. sabem, que trenca Esta la se cuarta trata pared. de una referencia directa a los cómics, donde este Referencia personaje directa ya a los rompía la cómics. cuarta pared, mucho antes de que lo hiciese Deadpool. Además, resulta bastante cómico ver cómo reaccionan los demás personajes cuando lleva a cabo la ruptura de la cuarta pared. Cuando Bruce y Jennifer viajan en el coche, vemos que tiene la peculiar manía de comerse los chetos usando palillos chinos. Peculiar manía, porque dice que de esta forma manera de evita comerse que se los le manchen chetos los dedos. con Pues resulta que palillos. esta es una referencia directa Es que a es una Oscar referencia Isaac, a- que en el UCM interpreta al Caballero Luna. Y es que parece ser que esta es la costumbre que tiene el propio actor a Sí, la hora de el de comerse Moon los Knight, chetos, sí. usar palillos chinos. Está claro que el Capitán América era virgen. ¡Cuidado! La raó de sacar, no és m'ho veig La a venir, historia que serà sobre el això origen de del que She-Hulk parlaran. que nos muestra la serie es bastante diferente al original de los cómics. Diu que la en los historia es cuales diferente a la de Jennifer los cómics. sufre una herida de bala por parte de la mafia Pues, bueno, que ha ¿y preparado qué? un ¿Y atentado cuántas cosas contra del ella. UCM son Para diferentes salvarle cómics? la vida, su primo Bruce decide realizarle Que una al transfusión Bruce, de su per propia salvar la sangre vida, li sin dona saber lo sang. que puede pasar. Sí, En eso cambio, sabía. en la serie sufren un accidente de coche tras ser sorprendidos por una nave espacial. Dicho Vale. accidente hace que Jennifer se haga un corte en el antebrazo, herida en la que le caen unas gotas de sangre de su primo Bruce, que también está herido, y lo que acaba provocando que se transforme en She-Hulk. Cuando Jennifer entra en el bar, en una de las paredes podemos detectar que hay un código ¿Cómo, QR, eh? algo que ya hemos visto anteriormente en producciones de Marvel. En este caso, si leemos dicho código, este nos redirigirá a los cómics de Savage She-Hulk número ¿Qué 1 de diuen? 1980. Que el QR que hi havia a la paret et redirigeix El Ah, al siguiente còmic. easter egg que Bon, encontramos es cuando Jennifer entra en el baño de mujeres. Entonces vemos que en la pared hay una pizarra con diferentes garabatos, entre los cuales podremos identificar distintas referencias al UCM, ¿Quién como diu? son el Garabatos símbolo de con Miss Marvel, referencias al la estrella UCM, de Capitana Marvel, una Capitana araña de Marvel, Spider-Man, la de Avengers, la entre de otras Avengers. referencias que os dejo a vosotros para que identifiquéis. Y otras referencias que tenemos que Tras el identificar incidente en nosotros. el bar, Bruce se lleva a su prima a un laboratorio secreto en México. Y cuando Ahora nos está enseñará el despierta, cast de se encuentra Ragnarok que le y han el dejado cast del preparado Tron, ya un verás. pantalón y una camiseta de Led Zeppelin. Ah, no. Una Esta samarreta es Led una Zeppelin. doble referencia. Por un lado Doble a Tony referencia. Stark, quien solía llevar Stark. camisetas de grupos de rock, No, això és y de por Black otro lado Sabbath. a Thor Ragnarok, ya que Y la eso es canción la del inmigrante de canción Led de Led Zeppelin Zeppelin. forma parte del soundtrack de la película. Y ya que estamos hablando del laboratorio secreto, Ya que debéis hablamos de saber laboratorios que este secretos. fue revelado en Vengadores Endgame, que es entonces cuando Bruce cuenta que Ens pasó ensenyarà les 18 serres meses Mark en un Stark, laboratorio com de puc rayos dir. gamma, tratando de averiguar cómo podía combinar el cerebro Això con és la el fuerza de laboratori Hulk. que, on Dicho laboratorio intenta fue saber com cortesía de combinar el Tony seu Stark, cervell quien amb además Hulk. solía pasar a visitarlo y tomar algo con él, que de hecho podemos verlo más adelante cuando aparece el bar que entre los dos montaron y donde se tomaban unas cuantas copas. Si nos fijamos bien en la pues no, estancia no enseña a las la que serras entra estas Jennifer una industries. vez que sale del cuarto en el que estaba durmiendo, podremos ver que como parte Ahora de la sí, el cas decoración d'Ultron y el de Ragnarok. encontramos un casco de Iron Man Sí. que pertenece a la Legión Un de casco de Hierro de Iron la era Man. de Ultron. No, es de Pero es Ultron. que además, Es un Ultron, justo això. detrás de ella, podemos ver que Bruce guarda el casco de gladiador que llevaba Bruce en guarda Thor el casco de Ragnarok. gladiador. Veus el de Que Ragnarok? conste que no quería llegar a esto. Sí, Durante això és la un pelea atac que tienen Bruce y com Jennifer, molt típic. ambos transformados en Hulks, podemos ver que el Hulk de Banner còmics. utiliza el Thunderclap, un movimiento característico de este personaje que no Thunderclap. habíamos vuelto a ver desde la película de 2008, El Increíble Hulk. En el Vale, juicio muy vemos bien. aparecer a En el Titania, juicio vemos una aparecer nueva villana que en realidad a se aquesta. trata de la mayor enemiga de She-Hulk en los cómics. Un moment, En teoria és la major enemiga de Hulk en los còmics. Vale, un moment. Ni me'n recordo de com es deia. És que imagina't com els personatges de merda han calat en mi en aquesta sèrie que ni me'n recordo de com collons es deia. És su peor enemigo que la coneix en aquest juicio que entra per la puta cara. Entra perquè vol entrar, perquè no Per la troba la, puta cara, porta. exacte. Entra així perquè no troba la Però perquè porta. no, al juicio no anava ni amb ella i ella que és que no recordo ni què pintava aquí ja. Així de En los cuales fue creada por el Doctor Doom. Aunque he Que de aquest- deciros que va que ser esta creada no per es la Doctor primera Doom, vez que aquesta vemos tia, a la en teoria. villana en el UCM, ¿no? Joder, pues Solo tenemos que echar un tens vistazo. una gran manera d'introduir-te el puto personatge de la hòstia, Doctor Doom, que d'aquí res tens a los Quatre Fantásticos en la gran pantalla, pues em sembla una manera fantàstica d'introduir Perdó. Doctor Doom, saps? Perdoneu per l'estornut. Sí, Que la tia no sap qui és, no sé què, investiga una mica i... Un descobre- guinyo, ho deixes amb un guinyo, em amb una dones el escena nom. postcrèdits. Com es deia Doctor Doom de nom? Era Víctor algú? Sí, Víctor Doom o Víctor Doom, crec, diré sí. que sí. Tio, pues... Com una escena postcrèdits de que ella va a visitar-lo a lo que sigui i de sobte havia ell estat marxa que per la havia- porta que darrere. havia Una estat merda així. internada a, jo què sé, a El que uns sigui. laboratoris que es deien Doom's Laboratory, sí, una saps, cosa així. tio, qualsevol cosa. I et queda amb un guinyo de puta mare que introdueixes al personatge i ja queda puta mare. Clar, i si vols una sèrie d'advocats m'ho planteges com perquè
la vol demandar i està fent una investigació sobre... Saps? Hòstia, nano, que... Quina puta ràbia. Increïble d'introduir Doctor Doom. Y no podía terminar este vídeo sin hablar... La història és el puto Capitán Amèrica, es verge o no. Que me la sopla, tio. Que ja està mort. No és verge, òbviament. Bruce le desvela a Jennifer que se... És que, de veritat, com és que sigui verge si se'n va a Endgame a passar tota la vida amb la Peggy? Clar, és veritat. Hòstia santa. És veritat, és veritat. Increíble la A ver, tenemos un otro vídeo que se titula Derechos sobre Humanos. En ese segundo episodio de She-Hulk vemos que lo sucedido en el juzgado se ha pasado de factura a Jennifer. Comenzamos este segundo episodio de She-Hulk con la noticia de que Jennifer Walters detuvo a Titania en medio de un juicio. Sí. Tampoc ens posem aquí. A veure com anem de temps. Queda 5 Va, ens minuts. queden 5 minutets. En mirarem un més. Bueno, només n'hi ha 2 més, A veure què ens diuen, va. En la serie nos presentan a Titania como una influencer, lo que Titania. sería una referencia a los cómics en los cuales exacto. este personaje siempre soñó con ser famosa. Debido a lo sucedido en el juicio, Jennifer es despedida, Jennifer es así que no le despedida queda de lo otra que sucedido en el ponerse a juicio. buscar trabajo. Y Pero su encuentra- condición de intenta Hulka hace encontrar que la trabajo. rechacen en todas las entrevistas. Vale, Así que ya un tanto una derrotada, LinkedIn. vemos que lee un artículo titulado 10 trabajos curiosos para empezar de cero. Pues justo al lado del titular tenemos un código QR que nos conduce al cómic She-Hulk 1 de 2004. Mare, tio, un altre Finalmente còmic, no? Jennifer es contratada por la mira, firma GL. Anem a analitzar-ho, Un ara? moment, no m'ho ha dit? Espera, és que No, no diria... dic què era aquest, No, però és que... Diria que és aquí, un moment. Mira, llegeix això aquí. Això sí que em va condir. Man fights with metal clones in bar. Es Lobezno. Un hombre pelea con unas garras de metal en un bar. Era un guiñito a Lobezno. Que locura, no? Joder, ja m'ho podien haver fotut més gran, Clar, tio. és que és això, tio, les coses interessants. És que a més és l'Obezno, el puto millor mutante que existeix en... Ai. Mira, m'ha cabrejat lo de Doctor Doom, M'ha cabrejat lo de Doctor Doom. Què m'ha detectat o què? No. Llàstima. És que apareix un QR, tenemos però... un código QR I a veure, que nos Iron conduce, Man, què? tenemos Ai, un perdó, código perdó. QR que nos A conduce. veure si te'l detecta el QR. No, és molt malament. Iron Man 3. Molt bé. Però és que això sí que ho havia llegit per Twitter, lo del... Tenemos lo un del código guiñito QR a- que nos a conduce al Lobezno. cómic She-Hulk 1 de 2004. Finalmente, She-Hulk 1 de Jennifer es 2004. contratada por la firma GLKH y cuando entra a visitar sus oficinas GLKH. podemos comprobar que disponen de una biblioteca de cómics de superhéroes. I Esta es una de biblioteca de referencia còmics de a las superhéroes. oficinas de Marvel y de DC Comics, las cuales disponen de una habitación con una enciclopedia de sus personajes y algunos de sus cómics más importantes, para que sus empleados puedan documentarse ¿Quién te siempre que lo está necesiten. Que és una referència El a les primer caso oficines que de se le Marvel y asigna a DC, que Hulka tienen como una abogada es el habitación del con solo supervillano cómics y biografías de los Abominación, personajes por para lo que poder pide tener una enterarse. audiencia Pues con como él. mínimo. Esta Pues ya no escena me es muy faltaría. similar al momento en el que Clarice Bueno, visita sembla que por aquesta no se la primera miren vez a massa. Aníbal Lecter en El silencio de los corderos. Vale, van De hecho, al- el guardia la de presó seguridad y hasta Jennifer Emil. repiten algunos de los diálogos que tienen lugar en esta película. Sí, diu que fa referència a no sé què del silencio de los corderos. Muy peligroso. ¿Es que va a servirme acompañada de habas y un buen Señora, guía? No estic És entenent una la prisión. referència al silencio. Fa algun comentari, un dels comentaris, no sé. És que no Antes he de vist aceptar els oficialmente el Muy caso, buena Jennifer peli, sí. decide llamar a su primo Bruce debido a que en tiempo pasado se había enfrentado a Abominación. Tio, és... Su primo le És indica- Hulk, és científic i té un mòbil que li cap en el dick gruixut. Es podria fer un mòbil al seu tamany, Que era no? una persona Algo diferente cuando peleó por última como vez el con Shaquille él. O'Neal, que Y es del que Hulk. dicha pelea Exacte, sucedió que en el està increíble adaptat Hulk de just a la seva 2008, mida. cuando el personaje de Banner era interpretado por Edward Norton. Veus aquí Cuando el Jennifer termina la Edward conversación Norton teniendo el visto bueno de su primo, vemos que Hulk se encuentra en el espacio dentro de una nave de Hulk que està Sakaar, parlant del canvi d'actors. probablemente Sí. la misma que vimos No, aparecer y en el que- episodio anterior y la que dio lugar y al que Hulk accidente ya de no está tráfico en la que Tierra, originó a explica. Hulka. Jennifer llama a su jefe para decirle que finalmente va a aceptar el caso. Mira, una- Entonces Mira, este, antes de colgar, le dice que por qué no pone la televisión. Y resulta que están dando la noticia de que Abominación se ha escapado de la prisión para asistir a una pelea Pues que a mi clandestina. em posen aquestes coses i dic, Pelea joder, que serà vimos important, en no? Vull Shang-Chi, dir, la leyenda de los 10 anillos, en la que fue està derrotada guapa, por no sé Wong què, sin apenas Shang-Chi. esfuerzo. Y de A mi hecho, en el m'agrada próximo Shang-Chi. A episodio mí también. descubriremos el motivo Bona por el peli. que Wong sacó a Abominación de la cárcel para ir a dichas peleas. Como en Clar, todos los això no ho episodios- sabíem, no? Quan veiem... Sí, hòstia, Quan veiem Shang-Chi, clar, es va a la realment càrcel la presó, sí, I nosaltres sí. no ho sabíem, clar. És una cosa que Como en teníem. todos los episodios que tiene Això esta serie, interessant. este también nos ha dejado una escena Pues els postcréditos. cameos amb la família em semblen Solo curiosos, que no está no? conectado Sí. con A mi això la em trama sembla... como tal. Això sí que ho fa Sino una que lo mica que gràcia, vemos el son com Sí, t'ho fa tracten com escenas si... el pare cotidianas i de la vida ella... de fa el Jennifer, mood de en la que sitcom ayuda a su familia, pero convertida en Sí, Hulk. em sembla bé. Això em sembla curiós. Ah, ja està. Si tenim temps, mirem l'últim vídeo que ens ha posat aquesta gent.
Va, sí. Fotem-lo, va. A veure. Són 2 minutets. Tras Ai, perdó. descubrir en el episodio anterior la participación de Abominación en una pelea clandestina poc junto a radiofònic, us Wong, podem vídeos, Jennifer però bueno, acude a la comentant prisión a sobre, para pedirle sí. explicaciones a su cliente. I de Cuando fet, Jen jo sóc entra al en la revés, jo prisión el y veig va a però no el cruzar el sento. arco con barrotes Vull dir, láser, estem podemos convençadíssims. ver que en uno de los laterales está el famoso A113, A113, tan típico de las y que películas de ahí- Pixar. Es Y de que las parece pelis de ser que se Pixar, ha es convertido el en un lloc on es easter egg grava. recurrente dentro del universo cinematográfico de Marvel. Bueno, Sin es duda, porque es Marvel Disney. ha sabido darle un zasca a los haters que allá por el 2019 realizaron comentarios sexistas y misóginos cuando Això sí que ho anunciaron sé. Això és un zasca a los comentarios sexistes i Por primera vez la misògins. serie- Però és que es veu que aquests tuits, Sí. els textos, són tuits reals de Sí. gent que els va fer quan va sortir Capitana Marvel. Canviant She-Hulk per Capitana Marvel. O sigui, per exemple, el tuit aquest d'aquí... A veure si n'hi ha algun... cuando anunciaron por primera vez la serie de She-Hulk. Así que los comentarios de redes sociales Ah, no, això diu que és que per se quan van muestran en las anunciar noticias de la este sèrie de episodio She-Hulk. sobre periodistas y jo havia ciudadanos llegit que opinan per sobre Capitana Marvel, Hulk que eren tuits son reals totalmente que havia fet reales. La gent de Capitana Marvel En la de, conversación que joder, mantienen una She-Hulk y superheroïna Wong dona, sobre no, lo sisplau, sucedido con que els havien Abominación, agafat tal qual el per hechicero ficar-los a la supremo sèrie. hace mención a Pues los vaya acontecimientos de película, no me- Spider-Man No no me Way agrada. Home, al decirle a la abogada que lo que él no puede hacer es realizar otro hechizo de borrado de mente para que la gente sí, olvide sí. la- Diu Spider-Man? perquè te'n recordes que ella vol que la gent s'oblidi de que ella ha pagat a la no sé Ah, què, vale. i diu que vol fer el borrador de mente, llavors diu que el Wong diu que ja no hacen borradors de mente. Ah, vale. lo que ha sucedido con Abominación. Pero si Tu, somos jo fieles... pensava, quan diu, perquè quan fa l'últim hechizo a la Terra, Doctor Strange, perquè tothom s'oblidi a la Terra, Sí. d'aquí és Peter Parker, Thor no s'han oblidat. Thor i los Guardians de la Galàxia No s'han oblidat. saben qui és. Sí. I tota la gent que està fora de la Terra saben qui és. Per Sí. exemple, Capitana Marvel, Sí. si no està dins la Terra, sap qui és. Correcte. Sí, No? sí, sí, totalment. O sigui, Totalment. hi ha certa part que sí que sap qui és. Totalment. Vale. Sí, sí, sí. a la trama de Spider-Man No Way Home, realmente Wong no debería de recordar lo que ha sucedido en dicha película, ya que el hechizo de Strange afectaba a todo el mundo y nadie más, salvo Aquí Spider-Man, diu recordaría lo diu, que... bueno, diu una teoria que diu que en teoria Wong no hauria de saber lo de què passa amb lo de Spider-Man que fa el borra de memòria, però jo crec que això és fals perquè simplement fan No, que s'oblidi qui és Peter clar. Parker. No? Jo penso que sí, i potser Doctor Strange li ha explicat. O té algun tipus de protecció perquè és hechicero supremo. Vull dir. A Multiverse of Madness, quan va a l'América Chávez, y parlant del multiverso, diuen, sí, ya hemos tenido algún encontronazo con el multiverso y el Hombre Araña, o una cosa així. D'algo són conscients. Entonces, ¿aquí ha sido una metedura de pata de Marvel o es que al tratarse del hechicero supremo a él no le afecta el hechizo? Diu que Este tercer pregunta que si és episodio una de metedura de She-Hulk pata de también Marvel o que no contiene un l'afecta código l'hechizo. QR, el cual nos dirigirá a los cómics de Savage tía aquesta que She-Hulk aporta 2 de poquíssim, 1980. que es converteix. Dicho QR lo localizamos en un vídeo de YouTube que el compañero de Jennifer, Puig, está viendo sobre la elfa asgardiana que se transforma en la rapera Megan Thee Stallion. Cuando Jennifer sale de la vista de Abominación, una de las periodistas le pregunta si es cierto que se transformó en Hulka tras un atentado fallido de la mafia. Si es, Esta es una si refe- es cierto que se convertía en Hulk después de un atentado. Esta es una referencia a los orígenes reales. Esta es una mafia tras un atentado fallido de la mafia. Tras un atentado fallido de la mafia, que es como lo que Esta pasa en es los una cómics. referencia a los orígenes reales del personaje en los cómics, que viene muy bien explicado en el primer vídeo de curiosidades sobre la serie que encontraréis en este post. Vale. Cuando Jennifer regresa a su casa tras el juicio, Ah, sí, yo es también. atacada por el conocido como el equipo de Que tenen demolición, com que se trata de un eines grupo de hombres de treball armados con escarpiats herramientas i de les construcción construïm. asgardianas Això no que em va están Es semblar- diu equipadas. el equipo de Van demolición. en es busca de la diu. sangre de She-Hulk, Sí, crec que es mencionava. la cual, tal y como Això nos no em va explicaba semblar Banner malament. en el plan, episodio 1, Sembla guapo, jo desconocen pensava que cuáles seria més podrían ser poderosos, sus però efectos, són pero que sin bastant- duda es Bueno, muy un dels peligrosa nòrdics y no podría són caer en eines. malas manos. Sí, En sí. plan, un té Así que parece ser una que este pota de será cabra, un tema l'altre té recurrente a lo coses, largo de la són serie, eines de pero treball ¿quién del se nou encuentra Asgard detrás de este que ataque? entenc que a un Y por humà fin llegamos li a la pot escena afectar post com créditos si que nos ha fos dejado arma. este Això no em va tercer semblar episodio gens de malament. She-Hulk, en la cual vemos un momento muy L'escena cómico ballant entre tuerc Hulk y la completament rapera absurda. Megan Thee Stallion, quien se ha acercado Claro, a las Megan Thee oficinas de Stallion. nuestra querida abogada para contratar sus És servicios. supercòmica aquesta escena. Uau, quin riure. Bueno, va, Bueno, doncs en principi ja estem acabant. sí. I com que som conscients que hi ha gent ocupadíssima fent la maqueta del seu treball de recerca i no poden gastar una hora de la seva vida escoltant la nostra meravellosa veu, Max, com definiries la pel·lícula en 5 paraules? Jo definiria com
Proyecto fallido, ja n'hi Proyecto fallido, molt bé. Proyecto fallido. Poca chicha. Poca xitxa, te'n falta una. I falta una que seria irrellevant. Irrellevant. Molt bé. irrellevant. Molt bé, em semblen fantàstiques les 5 paraules. Tens alguna cosa més a dir? Tinc diverses coses a dir. La primera, una de random, però paren de posar la nota. Hòstia, sí. Hem de posar la nota Hòstia, perdó, de la sèrie. hòstia, he girat les coses d'ordre. Primer ve la nota, clar. Bueno, ara hem dit les paraules ja, no passa res, però... Sí, normalment ho fem al revés. Un moment, que obro... Una mica més ens anem sense posar nota a la sèrie. Hòstia. On està? Espera. Espera, necessitem aquí trobar l'Excel de... Ai. Vale. A veure, tenim ara mateix 3 sèries que encapçaran el rànquing, que és Punisher, Brooklyn Nine-Nine i Valorian. I ara, She-Hulk, Pol, digues la teva nota. Jo li poso un 4. 4 rodó. Jo també li poso 4,00. Jo també li poso un 4,00. Per tant, es queda amb un 4 i en última posició Correcte. amb She-Hulk. Mira, no hauré ni de canviar l'ordre de la taula de puntuacions. Doncs ara sí, Max. Tens alguna cosa més a afegir? Ara sí que tinc una cosa a afegir, i és que Arnold Schwarzenegger va ser el primer civil que va tenir un Hammer. Caram, No m'estranya, la veritat. no sé, el primer civil en tenir un Hammer. És el tipus de persona que sí, visualitza un Hammer. totalment. Amb aquesta dada tan impactant, ara sí que ens despedim del tot. Ens veurem la setmana que ve amb una altra pel·lícula que comentareu, si voleu saber quina és. La pista. La pista, Max, sisplau. El dilluns, con la primera luz del alba, mirar al este. Fantàstic. Jo crec que és bastant evidentota. Digues. No, digues. Res, anava a dir que la recepta i ens despedim. Jo anava a dir la recepta. Doncs la recepta, Max, i ens Seguim-nos a despedim. YouTube, Instagram, Spotify i iVoox i poseu uns comentaris, doneu uns likes i compartiu-lo, així dona més visualitzacions i res més a dir. Molt bé, doncs ens veurem la setmana que ve. Adéu.